Hola, bon dia. Hola, Què tal, bon dia, Cati? Fernando, com va? Molt bé. Venim a veure si podem inseminar. Idò, fantàstic. Què t'apareix? Vinga, podem passar aquí a la consulta. Anem, vamos. Hola, com va? Hola, bon dia. Mira, Pau, aquest és en Fernando. Com va? És el meu veterinari de confiança per fer tot aquest procés. I, bueno... A més, sé que no n'hi ha molts, que això està... No. Aposta... Sí. Estam aquí, perquè ets l'únic que ho fa. Imagina que ara mos contarà com s'ha de fer el procés d'inseminació, no? Com, quin calendari s'ha de seguir, no? Sí. Bueno, això el que primer se fa és que se comença amb un seguiment d'estelo i per veure menys quantes que han d'inseminar la cuça el moment més apropiat. I li han de fer tota una sèrie de proves que consisteixen en citologies de vaginals i llavors una vegada que la cuça s'acosta en el moment d'ovulació doncs comencem a treure sang per mesurar la progesterona i per determinar quin és el moment d'ovulació. I llavors l'inseminem. Sí. I de Fernando, en quin estat està ara mateix Nazira en aquest procés de...? Bueno, ella ja està en vestre. Això vol dir que està començant a segregar, bé, està segregant estrògens, això fa que la cuça mostri signes de cel i progressivament li augmentarà la progesterona fins a un punt a partir del qual ovulen i llavors ja la progesterona se dispara. Això és el que nosaltres és el millor mètode per determinar l'ovulació i llavors, per tant, és el moment de fertilitat de la cuça. I ara li traurem sang per primer pic i en funció del resultat de progesterona d'avui podem dir quantes que l'hem de tornar a veure, si és necessari, per determinar l'ovulació. I se poden fer una, dues... De vegades tres extraccions de sang per mirar la progesterona. En fi, això és un poc la cuça que ho marca. No totes les cuces ovulen el mateix dia. Inclús una mateixa cuça pot ovular dies diferents a diferents cels. És a dir, que el que feis al final és dur un control absolut de l'embaràs, no? Bueno, un control absolut, tot el que podem. Els cans, en fi, tenen, doncs... Hi ha cans que cuces que produeixen molt de cuçons perquè produeixen més ovocits que d'altres, hi ha cuces més prolífiques que d'altres i, en fi, n'has de controlar, no és com les persones, que hi haurà un infant o dos com a molt, o jo què sé, que algun n'hi ha de més, però les cuces no, les cuces hi ha més coses en lloc que deixem un poc a l'azar, perquè és més, en fi, no és una persona. I, Fernando, imagina que en Cati no t'ho ha demanat, però qualcú t'ha demanat un número determinat de cuçons. Sí, aquestes coses se demanen. En fi, no se pot fer. Podem, a lo millor, limitar el número d'inseminacions, però no se pot dir aquesta cuça li farem tres cuçons. No, això no se pot. Això és ciència ficció, no? No, no és el moment. I me pareix que costarà bastant. Sí, no? Sí.